Fa molt poquet ha començat el curs escolar i els nens eh, han tornat a les classes amb les tablets sota el braç eh, i amb el telèfon mòbil també si els deixen. Les noves tecnologies evidentment han revolucionat el món de l'educació però els llibres, els llibres de tota la vida, aquelles petites lectures que abans ens recomanaven els mestres, continuen sent un bon referent per l'educació de, de la canalla. O això almenys creu el Jaume Cupons, que el tenim aquí, que és escriptor, enfocat en, en el públic infantil. Moltes vegades en aquest programa parlem de, de novel·les i de, sí. i de llibres, però què passa amb el públic infantil? Encara llegeixen llibres? Sí, i tant, i tant que llegeixen llibres. I que consti que jo no soc un detractor de les pantalles, ni del tablet, ni dels telèfons, ni de res. Em sembla perfecte, estem al segle XXI, i probablement és el que toca, i és més. Probablement a la llarga molts dels continguts que ara fem en llibre passin a un altre format però em fa l'efecte que els llibres poden conviure perfectament amb, amb les pantalles i que ja estona per llibre, ja estona per pantalla, ja estona per, per la vida real eh, i, per tant, jo no, no tinc cap mena de mania especial. Jo l'únic que espero és que els llibres agradin i que ells passin una bona estona, ja està. Tu ets d'aquells escriptors que continua pensant que la literatura pot fer molt de bo per la gent que està en aquestes edats, 6, 7, 8, 9 anys? Sí, sí, quasi, quasi ho penso objectivament, eh? atenent una mica el que està dient la neurobiologia i tot, és evident que un lector eh, tindrà una sèrie d'estris que li seran útils per moltíssimes coses. Tot i això, jo no escric pensant que hagi de ser molt útil el que jo escric. Jo escric sobretot pensant que el que vull és explicar històries i entretenir que em sembla que la narrativa, bàsicament, és això. Però sempre que llegeixes entreus en en coses. Eh, el món s'obre, coneixes personatges, llocs, situacions, maneres de fer, i, i és el que pretenc. Explica'ns i presentes tu mateix, aventura total, aquestes i aquests dos primers exemplars que ja estan al mercat. Sí, aquesta és una història que he fet amb l'Òscar Julve, il·lustrador i dibuixant. L'Òscar i jo ens coneixem fa molts anys, ens vam conèixer en una, en un, en una sala de professors, de secundària, ell fent de profe de dibuix, evidentment, i jo de llengua i literatura, vam dir que faríem coses perquè ell ja començava a dibuixar i jo començava a escriure, no vam fer mai res, però tres o quatre anys després d'haver plegat de ser professors, ens vam trobar amb una benzinera i vam dir, fem un cafè, i a partir de llavors hem fet, no sé, dos o tres programes de televisió, una col·lecció que es deia Elvi Riboldi, vam fer un llibre que es diu No llegiré aquest llibre, que va ser Premi Llibreter i després Premi Atrapa Llibres. Eh, hem fet diverses, unes quantes aventures junts. I, I la nostra última aventura és eh, Aventura Total, que explica la història de dos nens que el dia que a l'escola reparteixen les assignatures aquestes més enjugassades, més d'extraescolars, de, ells no hi són. bueno, un està, ella, la nena, nena està malalta i el nen està despistat. I no s'apunten. I els acaben adjudicant, els acaben portant aventura total, que és una assignatura que fa anys que no ha fet ningú i que la fa un professor bastant vell i bastant boig. I, I, a més tothom diu que és un rotllo total. En efecte, quan comencen les classes és un rotllo total. El tio es passa tot una hora explicant Livingston. Eh, I els nens estan avorridíssims. Però de cop i volta la nena, la Lia, descobreix que en aquella aula, sota uns llençols, hi ha una mena de nau especial, Llavors aquí s'embolica la troca. Total, que els personatges acabaran viatjant a un planeta llunyà, que es diu Eternia, on hi ha molt merder, i ells eh, decideixen que ajudaran a resoldre el merder. I per tant eh, comencen a fer viatges. Uns viatges que faran una nau, amb aquesta nau que han trobat, que es diu Serendip, i que està programada per anar i tornar en l'espai que dura l'hora. Independentment del temps que passi a Tèrnia, sempre tornen quan acaba. I bé, estem amb la tercera aventura, ara n'han sortit dos, la tercera pràcticament la tenim enllestida, doncs arribarà més tard, i ja comencem a treballar amb la quarta. No? I bé, bueno, treballar amb l'Òscar és un plaer, ens coneixem moltíssim, i som amics, i, eh, i aleshores això facilita molt les coses, tenim un llenguatge molt comú, eh, i això ens permet avançar ràpid, i a més passar-nos-ho bé, que és molt important, perquè em fa l'efecte que es transmet directament al lector, és a dir, eh, uh, en el grau que tu t'ho has passat bé, has rigut i has, uh, has esplaiat i has fet el boig, eh, uh, penso que es transmet eh, uh, de manera molt directa en el públic, en el públic lector. Nosaltres moltes vegades entrevistem aquí escriptors que fan novel·les per adults, amb històries bueno, maquíssimes, i, i és cert que, o almenys és el que penso jo, no? que el públic infantil, que moltes vegades en pensem que bueno, li dones qualsevol llibret al nen i ja s'entreté, és tot el contrari. Jo diria que el vostre públic infantil és encara més exigent que l'adult, o si més no, s'avorreix abans i, i el, el, el nivell, el top, és més alt. No? Sí, uh, del tot d'acord. I no només això, sinó que per una banda és més exigent, és a dir, si no li agrada no t'ho llegirà, cosa que em sembla perfecta, jo ho faig el mateix, okay. uh, però té una cosa molt bona, que és que no menteixen. Jo he escrit per adults i també he fet televisió per adults, i aleshores quan has fet alguna cosa per adults i algú se t'acosta per felicitar-te fusivament o per criticar-te destructivament, mai saps per què és. És a dir, m'estàs matxacant perquè, no sé, perquè vaig fer un programa que no et va agradar o, o què està passant? En el públic infantil no. Quan vas a una llibreria i un nen et ve i et diu és es que m'ho passo molt bé, és es que no me'n puc anar a dormir perquè t'ho diu de veritat. I si no li agradat et diu que no li agradat i si està molt ben, molt, molt ben educat, que no seria el cas de casa meva, no et diu res saps? Però no hi ha engany, zero engany, zero engany. I això és molt agraït, I això és molt agraït. Eh, també vull parlar de, del tema gràfic, per uns nens obrir el llibre i veure aquells dibuixos, aquells colorins, no? Sí. Tot allò és molt important i amb els temps que, que corren, amb tota aquesta nova generació de dibuixos animats on les, el 3D, les tres dimensions i de més està guanyant terreny, el, obrir un llibre i veure un dibuix pla, que sí que és una cosa ja com... Sí, però, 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 la, la, però bé, eh? És a dir, no... no i a més a més la novel·la gràfica el que té de bo és que planteja nivells de lectura que fan que, per exemple, nenos que tenen dificultats de lectura pel que fa, per exemple, a la novel·la tradicional, aquí es troben molt més còmodes. De tant, objectivament hi ha menys text, però a més a més, el, per una banda el dibuix i per l'altra les bafarades o globus eh, doten d'una informació que fan que difícilment es perdin. I la part, que, de part de la que n'estic més content, i segurament l'Òscar també, és que aconseguim lectors que no són molt lectors i els portem a la lectura. I a la vegada, nanos que sí que llegeixen, eh, uh, no queden fora, també els agrada. I a més a més té allò que tots coneixem del còmic, no sé, jo recordo quan era petit era amb l'Àstrix, per exemple, no? de llegir una i una altra vegada i a més a més anar trobant coses perquè ara em fixo més amb el dibuix, ara em fixo més amb els globus. I, I, en aquest sentit també són llibres que, tot i que són molt breus i se'ls acaben ràpid, que és una queixa contínua, feu més, feu més, dius, no, farem el que puguem, no? Uh, admeten molt la relectura i això és agradable. I juntament amb això, l'altra cosa agradable és que que ens situem en, en un àmbit en què, evidentment, escrivim per, per nanos i, i no, no, no ho perds de vista, no? Però tinc la sensació, i sí, és una sensació perquè m'ho han dit, no? Que m'ho diuen molt sovint molts pares no m'ho passo molt bé llegint això amb el nano. I això és molt agraït per, perquè jo recordo experiències com a pare de, allò... Saps aquella època que et fan llegir el mateix sempre i que, a més, no és gaire bo i dius per favor, no puc més. Doncs jo m'he trobat molt, molt això, no? que, no, que, no, que no, no, no deixem a l'adult tirat o, o que ho fem d'una manera que com a mínim l'adult pot, pot riure i pot passar-s'ho bé. I això imagino que és d'anys i anys d'anar provant històries, d'anar escrivint llibres, d'anar escrivint guions, d'anar intentant saber què vol la gent i què volen els nens. Tu que portes tants anys tant en el món de la televisió infantil, fent guions de mítics programes de la tele, que tots hem crescut amb ells, no? I també ara amb, amb aquestes qüestions de, de, dels llibres que traieu ara, com ha canviat la, la, la infantesa? És, és veritat això que diuen que ara els nens costa molt més entretenir-los i són molt més exigents que potser nosaltres abans amb aquells dibuixos ja... No? Ah, és cert, és cert. O sigui, recordo la meva pròpia infantesa, no? Jo a casa meva teníem una televisió que no tenia... Teníem dos canals, no? La 1 i la 2, però la 2, que li deien UHF, eh? no, a casa meva no en tenien, perquè eren molt progrés i no volien canviar la tele i tal, no? I clar, per tant, tenies una oferta molt restringida. Ara l'oferta és enorme, jo ho veig amb, amb els meus fills, no? És a dir, tenen en fi, plataformes a punta pala, pantalles a punta pala, tots tenen tablet, tots tenen telèfon i per tant poden accedir a tal, i per tant, òbviament són més exigents, això li passaria a qualsevol, l'oferta és més gran per tal pots, pots triar més. I això no és dolent, això no és dolent en, en absolut, com a mínim no és dolent per ells, és a dir, perquè poden triar molt altra coses que els deixis absolutament allà orfes davant, davant de les pantalles i, i es perdin amb, amb porqueries bastant interessants. No? Hi ha molt poca televisió educativa. Uh, jo sempre estaré agraït eternament al fet d'haver estat guionista de barri Sésam. Jo allà ja vaig aprendre moltíssim. Allò jo era televisió educativa i a la vegada mai es perdia de, mai es perdia de, de vista el fet que uh, sobretot havies d'entretenir. No? Uh, per tant, quan, quan avaluaven els nostres guions als Estats Units, ells miraven que hi hagués comèdia, que hi hagués un objectiu educatiu que ells t'assignaven ben desenvolupat, però que allò entretingués i que allò agradés. I tu ara et mires... Jo l'altre dia em mirava um, Sesame Street als Estats Units i és, és fantàstic. És a dir, és allò és un programa de nens que te'l pots estar una hora i no t'avorreixes, no? I sempre m'ha quedat una mica, una mica aquella, aquella idea no? que teníem a Barri Sésam, entretenir, no avorrir, i que si ensenyes alguna cosa l'ensenyes, però sobretot fes-ho passar bé a la, a la gent. Jo trobo que és molt important passar-ho bé. Doncs aquí teniu aquests dos primers exemplars d'aventura total, d'aquestes novel·les amb, amb dibuixos entretengudíssims. Una és El plan malèfico i l'altra és El secret del professor. Són dues historietes per començar els nens a entretenir-los ara que amb el curs escolar moltes vegades segurament els profes o els pares voldran sobretot per llegir, no? Ara sempre sé que als nens els costa tant llegir van lents eh, no, no, tenen rapidesa ni destressa llegint, no? Sí, quan nosaltres, jo recordo, si més no, o m'estic fent gran ja també, allò que deia nosaltres, no? Llegíem millor a l'escola. Jo penso que, que sí, llibres no? com aquests poden ajudar a això. Sí, segurament poden ajudar, eh? Tot i això, jo també, jo soc molt positiu en el sentit de dir, és que ara els nens no llegeixen, i quan llegien? Al segle XIX, quan estaven a les fàbriques, al segle XVIII, quan no estaven escolaritzats, sí, mai hi ha hagut tants nens llegint. Una altra cosa és que llegeixen, sí però això seria un altre tema, oi? I després sí que és veritat que, com que l'oferta és tan àmplia i la, la lectura demana, exigeix un esforç, eh, l'audiovisual no te l'exigeix, només el, el mando, que és un esforç molt relatiu, no? I per tant és molt més fàcil, no? Jo veig que els meus fills prefereixen mirar una bona sèrie que llegir un bon llibre, perquè mirar una bona sèrie no, no t'implica... El gran esforç és el comandament a distància i fer crispetes al microones, no? però bueno, aquí els grans jo crec que hem de forçar una mica. Per què? Perquè objectivament la, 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 lectura els, els farà, no millors persones, eh? però sí que els farà que tinguin una, una, una visió molt més àmplia del món i que tinguin molts més coneixements i molta més capacitat per adquirir-los, crec. I en aquest sentit sí que se'ls empenya allò, va, ara és l'hora de llegir, no? Doncs esperem que tots eh, aquests comentaris i totes aquestes recomanacions, els que estigueu a casa tingueu canalla petita per casa, els hi poseu llibres com aquests a les mans perquè no es perdi el plaer de llegir, oi? Que les noves generacions continuïn tenint estima pels seus llibres, aquells llibres que ens van marcar tots de petits i que doncs, aquesta filosofia d'anar pel món continuï, no? Que, que els escriptors també tingueu feina, sí, no? I tant, i tant, i tant. Jo toca fusta i que seguim tenint feina i, i, i gent que llegeix, clar. Jaume Cupons, moltíssimes gràcies. A tu, moltes gràcies.